Les actuacions castelleres a Valls, Mai de Seven i la Diada Nacional del 2022 no ha estat una excepció. Va caldre paciència a la plaça del Blat per veure els plats forts, però finalment van arribar. La colla Joves Xiquets de Valls va provar per primer cop enguany el 2 de 8 sense folre, que els vermells consideren carregat. A l'altra banda, la colla vella dels Xiquets de Valls va estrenar Pilar de 8 emmanillat, completat amb solvència. Tot el món casteller ha debatut si el 2 net de les Joves a la tercera ronda és carregat o no. En tot cas, l'estructura vermella es va vestir amb molt bona mida i ritme. Va ser just en el moment de la traspassada que els dosos van perdre la posició i el castell va cedir. Davant els dubtes, les Joves el dona per carregat. Sigui com sigui, la bèstia torna a ser una mica més indomable que abans de la pandèmia. Un dels punts que ha sigut que sí avui és de la manera que vam fer divendres l'assaig. I ha sigut decantar-nos al casino, llàstima, no? Que ens ha fallat una miqueta de dalt, no? Sobretot a la passada de l'enxaneta, però bueno, el tronc està impecable. Es toca ajustar quatre cosetes dalt i a seguir treballant. Abans de l'assalt, el 2 de 8, la Joves va fer els deures, sumant un nou 3 de 9 en forra de sortida i que no va perillar en cap moment. Després va arribar el torn per l'enèsim 5 de 8, una catedral que ha de tornar a pujar sobre un folre pel concurs. La caiguda del 2 desfolrat va deixar les Joves sense pilar de mèrit. Per la seva banda, la colla vella va exhibir el bon estat de forma del seu pilar. Aquesta temporada, la plaça del Blat en horari nocturn els ha anat de luxe. A completes, pilar de 6, a la Fira Agost, el de 7 forrat, i a la Diada Nacional, el de 8 emmanillat. L'espadat es va completar amb autoritat i va poder veure per fi la llum. A Vilafranca no era el moment. Hem d'evitar com siguin les caigudes, ja sé que els castells cauen. A Vilafranca ja en portàvem dues, no tenim la solvència que teníem abans, avui ha sigut un èxit, no hem caigut a cap castell, hem descarregat el pilar de 8, molt positiu tot. Els rosats van obrir de 3 de 9 en folre, descarregat amb solvència. La vella va continuar amb el 4 de 8 amb el pilar, que va presentar molt bona factura, malgrat que van fer-ne un intent desmuntat prèviament. Per tancar, un 4 de 9 en folre en batalla per algun dels terços. Tot i deixar-lo encarregat per Sant Fèlix, la vella va optar per no tornar a intentar el 2 de 8 sense folre per indisposició d'un membre del pom de dalt. Ara els rosats l'assenyalen com a màxim objectiu pel primer diumenge de festes de Santa Tecla.